Hola Teresa, qué bonic tenim el camp d'Alcoi esta temporada. Hola Joan, pues mira, este año la fecundación pues la tenemos un poco y nos jugamos la temporada este año. Podem veure ja unes flors més primerenques, unes de segona floració, m'ho expliques un poquet? Pues mira, la primera floración sería esta de flor de aquí y veríamos si tiene esta de aquí. ¿Cómo la ves tú? Tenim una flor un poquet més rogeta. Sí, més rosa, está un els poquito cirers. más marroncita. I també veig per ahí alguna flor que ja s'ha cremat aquesta temporada per les baixes temperatures que heu tingut. Sí, ahí es un problema mucho porque mira, ahora mismo toda esta flor está quemada. Está quemada porque mira lo que tenemos aquí en el óvulo está marrón. I a part també tenim aquestes flors més blanques, que Sí, és la segona floració. es la segunda floración. Es una flor muy bonita, como la ves, blanca, y la abres y como lo puedes ver, el óvulo está perfecto. Com m'agrada, la flor del cirer, però tenir el camp tan bonic, tinc que descobrir alguna floreta més. Pues si quieres conocer unas flores más bonitas que están en plena floración ahora, pues tienes que conocer la flor del manzano. Las vas a mirar y luego me cuentas. Perfecte, Vale, Teresa. venga, Vinga, després adiós. et conto. Venga. Aquesta sí, la flor de la pomera sí que la teniu ara en plena floració. Sí, correcte, ara és l'època. Quines són les parts de la flor? La pomera té la part exterior, que serien els pètals i els sèpals, i la part reproductiva en si, que seria els estambres amb les anteres i el pistil amb els ovaris. Parts fonamentals per a la segona etapa de la fecundació, la pol·linització. Correcte. La pol·linització és el procés per el qual el gra de pol·len ve d'una flor a una altra. Normalment es du a terme mitjançant manera zoofila, vol dir mitjançant animals, en aquest cas insectes. Així tindríem les abelles melíferes, abelles solitàries o òsmies i també borinots. I en aquest camp, Miguel, utilitzeu el sistema de pol·linització creuada, no? Clar, els arbres, perquè n'hi hagi pol·linització, té que ser pol·len d'una varietat diferent. Entonces, així tenim per fileres dos varietats de pomera diferents. Una és Fuji i l'altra és Starkin. Vol dir que les abelles porten pol·len d'una varietat diferent a la flor de la varietat receptora. I d'esta manera es produeix la pol·linització i eixirà el fruit. I això ocorre en tots els fruiters? Pues mira, n'hi ha fruiters que són autoincompatibles, com aquest, i n'hi ha altres que són autocompatibles. Per exemple, la bresquilla seria un fruiter autocompatible, és a dir, el mateix pol·len d'una varietat pot pol·linitzar flors de la mateixa varietat. I finalment arribem a la tercera etapa de la fecundació dels fruitals i tenim el quallat. Clar, mira, així ja podem veure algunes cireres que han quallat. I així tot, per molt que tinguem fruita ja quallada, encara podem tindre alguna vort, no? Sí, conforme desenvolupa el fruit, si n'hi hagués un quallat excessiu així, l'arbre pot purgar i pot semar fruits. I aquesta primavera, a simple vista, ho estem veient avui, que el temps no ens ha acompanyat i l'aigua per a la fecundació no és el millor, no?, aquests mesos. Tu mateix ho pots veure, perquè no, així això tindria que estar ple de cireres i tenim 4 cireres per pom. Ha sigut un any molt roïn, no han treballat les abelles i no ha hagut la pol·linització, que és vital per tindre després la fruita. Teresa, sí que tenies raó, això de la fecundació de l'arbre fruital és una autèntica odissea per arribar a tindre el fruit a l'arbre. Pues cada año es una auténtica lotería.